Una ratlleta, Molt bé. I farem la primera. Saps quina vull dir, no? Doncs endavant. Hi ha algú de vosaltres que sàpiga el que són les 3 R's? Qui ho sap? No, tu ja ho sabem que ho saps. Però tu saps què són les 3 R's o no? No? I vosaltres? Hi ha algú que ho sàpiga? Bueno, per això hem vingut vosaltres. Ja veuràs. Què sabries dir-me què és això? Un envàs de pinya, molt bé. Paraula tècnica, un envàs de pinya. De vidre també, perfecte. I llavors sí, n'hem canviat, és que noi, anem renovant aquí. Molt bé. Les 3 R's, senyoreta, què són les 3 R's? Què són les 3 R's? Ningú sap què són les 3 R's? És que ningú sap, el de la bicicleta ho sap. Tu saps què vol dir les 3 R's? No. Raül? Raül, Ramon i Ricardo. Aviam, espera. Robar? Perfecte. Dóna'm una cosa d'aquelles grogues.